Hola, bona tarda, soc l'Helena Martí i faig de mestra de primària. Doncs vaig començar a l'IPSI a l'octubre del 97. Havia acabat pedagogia i treballava a un centre psicopedagògic, però eren poques hores i em van dir, vaig aparèixer aquí a la mitja pensió. Vaig entrar a l'escola per al servei de mitja pensió, però ja vaig començar a fer més coses, aleshores ja vaig deixar l'altra feina, vaig estar molts anys a l'etapa d'infantil, a la llar d'infants, també molts anys vaig estar fent la coordinació del casal d'estiu i ara fa molts anys que estic a primària. Doncs vivim en un món molt ràpid, amb molta immediatesa. Abans la recerca d'informació era com un procés més lent, ara tot és ràpid, està tot a l'abast de la mà, amb un clic, i això fa que la manera d'ensenyar hagi de ser diferent. Quan el que em preguntàveu també del sistema educatiu, evidentment les lleis educatives han anat canviant i la manera de fer i d'ensenyar és diferent. L'escola s'ha d'adaptar a la societat i els nens ara són diferents d'abans. Doncs la tecnologia, evidentment, té les seves parts positives i les menys positives. Crec que si es fa servir com un avenç, com un més a més, un recolzament, doncs és fantàstic. De fet, ho hem vist a confinament, no? I ens dona unes eines i estratègies que no teníem, però sí que és veritat també que penso que no s'ha de perdre l'essència de la presencialitat i que la tecnologia no pesi més. La pandèmia ens ha ensenyat coses. Ara mateix ens hem hagut d'adaptar l'escola no és aliena a la societat, per tant, s'ha hagut d'adaptar perquè havíem de tornar i havíem de tornar a una escola segura, i de fet a l'escola estem fent tots els protocols perquè puguem estar bé, tant els adults que hi treballem com els nens que estan. Quines coses diferents? Doncs sí, clar, has d'estar pendent d'uns protocols que abans no estaven, però ara ja crec que ho tenim tots molt interioritzat, no? Arribes al gel, a desinfectar les taules, no hem de dinar a les aules, que abans no ho fèiem, grups bombolla al pati. Doncs bé, potser el dia 1, el dia 14 de setembre va ser un canvi, però ara hem interioritzat aquest canvi perquè era la manera de poder seguir. Jo crec que els nens són més adaptables que els adults i que ells viuen les coses com les vivim els adults. També és veritat que s'ha de tenir present que la situació de cada nen en confinament ha estat diferent. Jo puc parlar del meu confinament a casa amb el meu fill, ha estat molt diferent d'amigues que viuen en un poble, en un confinament en una casa amb jardí, no? O també depèn de si hi ha nens que hagin hagut d'estar allunyats dels pares per feina, o en un pis, o en una casa gran, o una malaltia d'algú proper, o fins i tot la mort d'algú proper, no? Per tant, ha afectat amb la mesura en què aquell nen hagi viscut el confinament, però sí que és veritat que al final, si els adults ens donem la seguretat o ho vivim bé, que no sé si s'ha pogut viure bé el confinament, doncs els nens ho viuen bé. Són necessàries les mesures de seguretat perquè hi ha uns protocols marcats externs que són els que s'han de complir, i després, com a escola, i a més és una escola molt gran, són necessaris aquests protocols i estem tots implicats, per tant, tots hem de fer-los, crec que són necessaris, no? Sí que és veritat que de vegades és com a més feixuc
al dia a dia, però fins i tot jo crec que els nens s'han adaptat a l'ús de la mascareta, no? Al principi sí que has d'anar dient de vegades, doncs, no, hi ha algú que li cau o tenen... Però el dia a dia crec que va bé i que l'estem portant bé.